Jo al treball del Google Earth vaig tenir temps de fer-lo la setmana passada i aquest és el resultat de com fer un itinerari entre els millors mercats del món que ens ha posat la Laura. Ara us ensenyaré aquí a fer-ho, les fronteres, o el que hem de fer. Primer busquem aquí, per exemple... Llavors, espera un segon, perquè no t'estan escoltant. Llavors, un cop hem obert el Google Earth... Fem desaparèixer les fronteres, aquí que posa fronteres i etiquetes. Veieu aquí on posa fronteres, lugares, tot això? Traiem el tic. Només anem a fronteres i etiquetes. Ara, li donem allà a buscar i busquem... Veieu aquí on està aquesta part de... Aquí al search, al buscador? Ho veieu? Doncs simplement haurem de posar mercat de la Boqueria i a veure què passa. Vinga, proveu. Què passa? Què us ha sortit? Surten diferents llocs i hem de triar el que és carrer Les Rambles 91. Oi que sí? Veieu que el Google Earth us porta automàticament aquí a Barcelona? No me sale. Mira, es este. Aquí. I ara li donem a la regla. Veieu, mireu aquest pas molt important. Un cop que tenim seleccionada la Boqueria, ho veieu? Agafarem aquesta icona d'aquí, que posa regla, ho veieu? I li posarem ruta. Perquè quina ruta hem de fer? Quin és l'itinerari que hem de fer, Azip? Quins llocs? Dels mercats. Que on estaven ubicats els mercats? Quins llocs? Carrer Les Rambles 91. No, però a quins països són els mercats que estem fent? De Londres, Buenos Aires, de New York, què més? Istanbul, Barcelona, Molt bé. Vale, perfecte. Mireu, aquí està el Gran Bazar d'Istanbul i és tan senzill com fer un altre clic. I veieu que hi ha com una línia imaginària? No és imaginària, ha sortit. Bueno, una línia... Aquesta línia... Què penseu que és aquesta línia groga? La distància que hi ha entre el mercat de la Boqueria i el Gran Bazar d'Istanbul. Molt bé. Com podem veure-ho ara des de posició satèl·lit? Li donem a guardar. Molt bé. Li canviem el nom de la ruta. Perquè ja ens quedem aquí i ja la resta ho faran els companys. Mostra mercats. I ja està guardat. Ara... Mireu, el zoom. El zoom. Jope, no funciona mai. Som-hi. Doncs ves la distància. Fins i tot, si voleu fer-ho del ninot, podeu posar el ninot, arrossegueu el ninot al mercat i veureu els edificis. També ho podeu fer i afegir-ho al PowerPoint. Veieu? De Barcelona a Istanbul. D'acord? Doncs heu de fer tot això amb tots els mercats i afegir més fotografies, agafeu el nino, us aneu al mercat i ho afegiu a les vostres